soc Joan Gasol i Ramiro. Com tots sabeu ja en aquests moments, em torno a presentar com a candidat a l'alcaldia pel grup d'Independents Units per Sant Fos. I ho faig per diversos motius. El primer de tots, i bàsicament, és perquè Sant Fos requereix avançar i seguir mantenint l'estabilitat aconseguida aquests 2 últims anys. Com tots sabeu, històricament, Sant Fos ha estat un poble problemàtic i que només aquests 2 anys últims s'ha aconseguit garantir aquesta estabilitat. Cal, doncs, avançar en aquesta línia, ja que nosaltres hem estat l'únic grup capaç de poder assegurar aquesta estabilitat. Com tots sabem, aquesta ha estat una legislatura molt difícil. Una legislatura que, malauradament, pel poble de Sant Fos ha estat notícia a tots els diaris i televisions nacionals. Convé reflexionar sobre aquest punt i convé tindre clar que Independents Units per Sant Fos no ha estat mai el protagonista d'aquestes situacions. Nosaltres, cada vegada que hem tingut que cedir l'alcaldia a l'oposició del nostre municipi, ha estat sempre donant una garantia de govern. Cada vegada que hem tingut que prendre aquesta decisió, ho hem fet cedint l'alcaldia amb un grup amb majoria. Malauradament, estar a l'oposició deu ser molt difícil i, per tant, la gent no vol ocupar els càrrecs que li correspon. Independents Units per Sant Fos ha estat l'únic grup capaç de negociar en cada una de les ocasions oportunes per tal de garantir aquesta estabilitat. I hem arribat al final d'aquesta legislatura. Sant Fos pot veure avui el treball que s'ha fet, Sant Fos, la població, pot veure perfectament com està la població, què és el que s'ha fet, i pot veure les obres realitzades. I en aquest punt, precisament, és l'altre que m'obliga, i que m'exigeixo a mi mateix, de seguir treballant per la nostra població. Cal acabar la feina iniciada. S'han fet moltes obres, però un poble no està acabat. Sant Fos té que avançar i convé garantir l'estabilitat que abans deia per tal de poder acabar aquestes obres. Sant Fos ha crescut molt últimament i, aprofitant també aquest motiu, voldria donar un missatge de benvinguda als nous habitants de la població. Els nous habitants que les passades eleccions no estaven a Sant Fos i que, lògicament, venen de les seves poblacions amb unes idees molt clares i molt concretes d'uns partits determinats. Cal analitzar i cal preguntar a la població qui és qui ha governat Sant Fos, qui ha estat capaç de fer aquesta transformació i qui ha sigut l'únic grup capaç de portar avui les obres que tots hem estat veient darrerament. Independents Units per Sant Fos sempre ha estat disposat a treballar i tirar endavant Sant Fos amb noves iniciatives. Amb voluntat i tenacitat, les obres i millores aconseguides en aquests darrers 2 anys han estat moltes i variades. S'ha canviat tot l'enllumenat públic de la carretera de Badalona, des de Can Calet fins a la plaça de la Vila. El nostre compromís és continuar amb la feina començada. Soc el Marc Munyarch, tinc 25 anys i soc estudiant d'Enginyeria de Mines. He format part de diverses entitats juvenils al poble i aquest any m'han fet la proposta d'entrar al grup d'Independents Units per Sant Fos, la qual cosa crec que és la millor opció per desenvolupar la meva tasca dins del poble. Hola, jo soc Montserrat Armengol, soc filla de Sant Fos, he nascut aquí i he viscut aquí sempre, estic casada, tinc 2 filles i treballo a Mollet en una escola fent de mestra, ja fa molts anys. Aquestes eleccions serà la tercera vegada, la tercera candidatura que apoyaré al grup d'Independents per Sant Fos. La obertura de la calle de las escuelas, convertida en circunvalación, solucionará los diferentes problemas de seguridad del Colegio Joaquim Abril. Les millores portades als pavellons 1 i 2 és l'inici dels nostres compromisos per Sant Fos. Continuar amb noves instal·lacions esportives i d'esbarjo. La remodelació de l'eix central amb nous equipaments urbans, marquesines, bancs, papereres, dotació de mobiliari infantil als nous espais públics. Les noves pistes de petanca amb el nostre compromís de dotar-les de nous serveis i enllumenat. Hola, soc Ignasi Bulló Vinyes, advocat i veí vostre de Sant Fos, i després d'haver dedicat aquests últims anys a col·laborar amb associacions d'aquest poble i a fer que funcionés més bé. I arribats a aquest punt d'aquestes eleccions que se'ns presenten després de 2 anys de molt bona feina feta a l'Ajuntament,
doncs he decidit que potser podia fer molt més des de dintre i, per tant, volia dir-vos que em presento com a tercer de la candidatura d'Independents Units per Sant Fos a fi de consolidar la tasca feta fins ara. Hola, soy Juan Fernández y diplomado en Relaciones Laborales. Vivo en Sant Fos y me presento para las próximas elecciones con el grupo Independents Units per Sant Fos, porque pienso que son los que más han hecho por este pueblo y yo creo que puedo ayudar. Hola, soc en Didac Forés i Gil, fill de Sant Fos, metge, regidor de Cultura, Assistència Social i Sanitat d'aquesta última legislatura. I sí, el que us vull dir és que aquests 2 últims anys han sigut els més profitosos pel meu poble. Motiu perquè, volent tornar a les arrels, em torno a presentar aquestes eleccions amb la candidatura d'Independents Units per Sant Fos. 40 años de espera para haber urbanizado y acondicionado Can Boc. Independents Units per Sant Fos ha cumplido. Las mejoras de servicios debe proseguir. Hay que continuar con el trabajo iniciado. Con el cambio de representantes en Mas Llombart, se han alcanzado acuerdos con el alcalde Joan Gassó. Se ha asfaltado la principal calle de entrada a la urbanización. Más de 20 calles han seguido el mismo camino. Independents Units per Sant Fos adquiere el compromiso firme y serio de continuar con nuevas fases de asfaltado. S'ha contractat un nou servei de neteja viària que arriba a tots els indrets de la població, millorant la imatge de Sant Fos. Davant la deficient senyalització vial a Sant Fos, s'ha procedit a una adequada ordenació de la seguretat vial. Independents Units per Sant Fos està disposat a continuar treballant. Dotarem de noves voreres i d'altres elements de seguretat a la zona de Mas Carbassa. Urbanitzarem el polígon industrial. Restaurarem la zona dels Pollancres, entre d'altres grans projectes, per un millor Sant Fos. Arribat a un punt en què convé reflexionar sobre cada una de les llistes i pensar que en una població no es vota per amistat, es vota per capacitat. I Independents Units per Sant Fos és l'única llista avui amb capacitat de governar. Convé reflexionar sobre llistes malintencionades que aquests dies han aparegut, utilitzant inclús el nostre nom propi d'Independents per Sant Fos. Independents Sant Fos, històricament, com tots sabeu, porta 16 anys sortint de les eleccions municipals i aquest nom nosaltres l'hem tingut que canviar. Cal reflexionar. Només la llista que encapçalo, Joan Gassó i Ramiro, és la llista autèntica dels independents de sempre. En aquest moment el nostre nom és Independents Units per Sant Fos. Som els únics que hem fet el treball dels últims anys, els únics que hem garantit l'estabilitat. I per aquest motiu convé tindre clar i votar a l'únic grup capaç de fer el treball a Sant Fos. Independents Units per Sant Fos. Cal continuar amb la feina començada. De Can Calet a la Colònia Bosch i la Conreria. Vota Joan Gassó, l'alcalde. Independents Units per Sant Fos.